L'exposició itinerant de la proposta del nou Espai Barça ha estat al Vendré i el secretari de la Junta Directiva, Toni Freixa, ha presentat el projecte de reforma del Camp Nou davant els socis i ha atès els seus dubtes al respecte. L'exporter del Futbol Club Barcelona i de la selecció espanyola durant els anys 60 i 70, Salvador Sadurní, ha assistit a la presentació i, al igual que alguns socis, ha volgut opinar sobre aquesta proposta del nou Espai Barça. Camp Barça, per mi... L'estadi és la segona casa meva, va ser durant molts anys la casa meva i crec que ja que tenim el millor club del món, el millor equip del món, necessitem també el millor estadi del món. No? Jo crec que aquesta renovació és més que justificada. Com estem a la primera graderia, doncs ho trobo molt acceptat perquè estàvem un una mica baixos i ara amb una miqueta més de perpendicular podrem el patir més bé. Home, si hi ha escales mecàniques o hi ha unes més ascensors, perquè doncs, cada dia ens fem més grans i, i ens costa arribar a la tercera graderia. La Junta Directiva ha anunciat una oferta pels socis no abonats al camp. Aquests podran gaudir d'entrades al 50% de descompte el dia del Barça-Betis, el mateix dissabte dia 5, en el que es farà la votació del referèndum pel nou espai Barça. Toni Freixa ens explicava l'objectiu d'aquesta acció empresa per la Junta. Bé, nosaltres el que, el que volem la jornada del dia 5 d'abril ha de ser una jornada completa democràticament i esportivament. Cal no oblidar que ens juguem la Lliga sobretot després del gran èxit que vam tenir ahir, que estem vius a la Lliga i volem el camp ple, però és que a més a més també volem que tots els socis tinguin l'oportunitat de venir a l'estadi per poder votar. I així serà una jornada completa amb un partit a les 6 de la tarda i esperem amb la màxima participació dels socis a les urnes. El directiu ha fet un balanç molt positiu de la rebuda que està tenint la proposta del nou Espai Barça i ha destacat l'alt nivell de participació i interès que estan tenint els socis en aquestes sessions itinerants. Les sensacions del club són molt positives pel que fa a l'acollida de la proposta del nou Espai Barça i són optimistes de cara al referèndum.